m'ha dit pas ment, una de les coses que jo vaig aprendre des d'aviat és que havien de fer feina amb la persona amb discapacitat amb molta dignitat. No? El concepte aquest de dignitat com a familiar, com a persona amb discapacitat, pues és bàsic i jo al llarg dels anys l'he anat entenguent millor i he anat veient que és pues, un dels punts claus que aporta per la persona, per la família, per la gent de fora, per la societat, per les empreses. Però jo me quedaria amb aquest concepte, no? O sigui, tot el que feim que sigui amb una visió de que la persona amb discapacitat tingui i mantengui i millori aquesta dignitat, no? En la feina, en l'aprenentatge, en el temps lliure, en el viure en general, en tots els serveis que donem, que això sigui algo que sempre presideixi tot el nostre pensament i de tot el personal que està dins de casa. A Maria Pesment, però jo, i copiaré perquè ho he sentit dir moltes vegades a familiars, és com un miracle, no? És una cosa... Jo he tingut la sort de poder parlar amb persones que van arrencar l'entitat i m'ha aportat molt, és algo que faria fantàstic que tothom que comença a Madrid i que fa feina aquí ho pogués fer, però veure de com va començar d'una situació tan complicada, d'un moment tan difícil, veure que s'ha arribat a la, bueno, la situació d'ara, que és una entitat que, bueno, que ja té tot un funcionament que se pot comparar a moltes empreses punteres, diria, en general, i, però que a la vegada manté aquell sentiment, aquella força, no?, de saber que la causa per la que estàs fent feina té molta importància. Jo crec que és el que a mi és el que més m'ho segueix interessant i més m'ho motiva per seguir fent feina. Però jo, a Mari Pesment, si ho hagués de dir en tres paraules, però jo és unió, inconformisme i oportunitat. Oportunitat per tothom, per la gent que entra, per la gent que hi som, per la societat, per el futur. Jo crec que segurament se m'ocorriran després tres altres paraules que seran millors, però ara mateix el que m'ha sortit d'aquest moment és això.